La clau de Toni Solà, amb Maria Xinxó. El podcast per donar vida als anys. A cada capítol, un convidat. A cada convidat, un problema. I a cada problema, la clau. En Toni Solà la té. A punt per conèixer-la? Comencem. Avui ha vingut a buscar la clau una dona de 26 anys, d'Amposta. Potser la coneixeu pel seu afany en trobar un catalanet de qui enamorar-se o per la seva defensa del català a les xarxes socials, on ho peta, o potser sabeu que s'està preparant per fer la marató de Nova York. Sigui com sigui, avui la coneixerem una mica millor. Cèlia Espanya, benvinguda a la clau. Moltes gràcies, quina presentació. El catalanet no l'has trobat encara? No l'he trobat, és que és difícil, eh? És un repte més difícil trobar catalanet que fer una marató, t'ho dic. Mira, perquè una cosa depèn una mica de tu, no? Que és fer la marató, és preparar-te, entrenar-te, i l'altra no hi ha depèn un altre, tant de mi. Sí, hi ha un altre ingredient sí. A jugar. Has vingut corrents fins a Vic? No, afortunadament he vingut en lo cotxe, en lo mini. Doncs mira, et presento el Toni Solà, que és el nostre solucionador, que jo crec que en aquest moment de la teva vida et va perfecte. Això sí que és un match, jo crec. Sí, perquè estem a punt de fer la cursa d'aquí molt poquet. Totalment, m'anirà molt bé per l'Antoni. Potser, quan els oients estiguin sentint aquest capítol de La Clau, el més probable és que tu hi hagis fet la marató. És probable. I què, com ha anat, Cèlia? Mira, això és un exercici de manifestació, que és que dir com si ja l'haguessis fet, saps? I així és que anirà bé 100%. O sigui, l'he fet a menys de 4 hores, m'he passat superbé i ha quedat un programa xulíssim. Mira, doncs, que quedi dit. Ja està. Això precisament ens va rodó perquè hi ha una cosa que és l'efecte Pygmalion, que és un efecte que parlem amb esport, o amb altres coses que no sigui l'esport, que és que et diguin que ho faràs bé i que se t'aplaudeixin, t'ho diguin, i tu agafes aquesta confiança i ho fas bé. Si un nen petit, quan li diem ets bo fent matemàtiques, doncs ell s'ho creu i és bo fent matemàtiques. I té la part inversa, que et diuen que no ets bo, i també vas t'ho creient creus. i vas enrere. I aquest efecte està demostrat i el tenim validat. Per tant, t'aniràs superbé i faràs la marca que vols fer, que jo la sé. Gràcies. O sigui que anirà bé, seguríssim. Fantàstic aquest efecte Pygmalió. Deies també que quedi un programa xulo perquè, si la gent no ho sap, doncs et poden seguir amb Lo Repte, no? Sí. Aquest programa de la plataforma 3CAT, Exacte. on anem veient com et vas preparant per aconseguir doncs, aquest objectiu que és fer la marató de Nova York. Imagino que sé que tu t'estàs preparant molt, però quan ja et planteges un repte com aquest, t'has de preparar molt a nivell esportiu i a nivell nutricional, no, Toni? Exacte, sí, perquè això no és una cosa fàcil de sortir a córrer una estona o fer 10 quilòmetres o fer-ne 20 o fer-ne 30, sinó que 40-42 ja és una altra cosa. I no depèn solament del físic, de la ment, de tenir ganes, sinó que tot ha d'estar molt preparat. O sigui, el treball de força ha d'estar bé, perquè si no la persona pot córrer i al final la fatiga et farà que no puguis seguir corrent. El tema digestiu, sé que hem de menjar durant aquesta cursa, perquè si no mengem, no posem aliments, no podrem mantenir aquest ritme de cursa, amb la qual hem d'entrenar també el sistema digestiu a menjar coses, que això costa més. Moltes vegades hi ha aquesta... Costa prendre gels, costa. Això m'engreixarà potser, perquè prenc hidrats, i s'ha d'entrenar, sí o sí, perquè si no se't tanca l'estómac i no acabes. Sí, totalment. Què portes millor o què portes pitjor? L'entrenament, diguem, físic o l'entrenament d'alimentació? És que jo no sabia que era tan important l'entrenament d'alimentació i he començat a saber-ho fa molt poc parlant amb gent que, per exemple, en Pitu, Sergio Turull, que s'ha creuat a Espanya corrent, ell i gent així molt experta en córrer m'ha fet veure que l'alimentació és crucial i jo sabia que era important, però en plan, sí, és important, però ara ho estic veient, llavors fa relativament poc, fa potser 2 o 3 setmanes que he començat a focalitzar-me en tot això, a incorporar els gels i tal. Llavors, clar, estic veient millores en que la màquina funciona millor quan m'alimento, però alhora, clar, hi ha una part mental que em diu amor, no menges tant perquè no et cal tant, o sigui, si jo penso, si abans ho feies sense menjar és que pots fer-ho, saps? O sigui, no et cal tanta cosa, però, i bueno, és una batalla.
És una batalla... Sí, entenc. Aquí... Hi ha dues coses, sí. Clar, deixa'm explicar que tu vas tenir tu vas patir anorèxia, no? En dues ocasions, amb 14 i amb 18 anys, i entenc que si tu ara t'ho prens encara com una batalla, és que no és una història que l'hagis pogut enterrar del tot. No, clar. Jo hi ha una part de mi que encara hi ha una veu dins meu que jo he de treballar i he de parlar jo, la meva jo conscient i racional i bona Cèlia, li diu a la veu malalta que no, saps? O sigui, és una lluita interna, saps? Però és durant els entrenos o en general? No, és en general a la vida, saps? Sí, clar, que és el concepte aquest que es parla, que és la carbofòbia, o exacte. També hi ha la lipofòbia, que també és la por als greixos, la por als hidrats de carboni, la por, i això passa, sembla estrany, però en futbol. O sigui, futbolistes que pensaríem són homes i doncs aquesta por de la carbofòbia a prendre hidrats perquè t'engreixaràs, perquè no estaràs bé, però els necessites. I més en activitats, volem fer 42 quilòmetres, els volem fer ràpid, o tot el ràpid que puguem. Si no hi posem el substracte, que és la glucosa, no funcionarà. O sigui, impossible. És com un cotxe, si li vols donar... Com més gas li dones, més gasolina gasta. Llavors, si no li posem aquests hidrats, no tirarem. I moltes vegades és al revés. Quan volem cremar greix, necessitem fer més intensitat. O sigui, el cos treballa amb més intensitat, i això vol dir posar-li més hidrats de carboni per cremar més greix. O sigui, que acaba sent una mica aparentment un contrasentit, però l'única manera que la persona ho pot veure és quan ho fa. Totalment. I quan t'enfies d'un professional que et dirà, mira, passarà això, fes-ho tranquil·la, que veuràs que si podem mesurar doncs, el greix, com està, i la massa muscular, veuràs els canvis. Sí. I aquí necessites la confiança amb algú, no? Que li diposites la confiança i que t'ho ensenyi i que ho vegis. I llavors et dona molta tranquil·litat, si no costa. Totalment. I també he après que a nivell hormonal, si jo privo el cos d'hidrats i de menjar, com que s'estressa, es bloqueja i, clar, si vull perdre greix, per exemple, no el perdré perquè, clar, el cos està en mode alerta. Sí, i el més fàcil és que acabis fent la part contrària d'una anorèxia, que seria la bulímia, no? De fer aquests atracons, que al final tenim gana. Clar, estem entrenant, el cos demana, i arribes a casa i el primer que busques. I el primer que busques no és una poma, sinó que acaba sent altres coses. I això et fa sentir malament després, perquè no he set prou bo, que no he pogut controlar. I és perquè no estaves posant les coses al seu lloc. Aquí cal que t'ensenyin aquesta part, no? Que el professional que vagis t'ensenyi això, ho puguis veure, i aquesta confiança de dir, ostres, el que m'està dient està funcionant, i anar seguint el patró. Tot i que moltes vegades passa això, que es despista, doncs tornem a una mica aquestes coses. Sí, i s'ha de tornar a reconduir, no? I veure que realment, i saber-ho. I quan ho saps, ets capaç d'aquesta veu mitigar-la, no? Perquè tens el coneixement. Estic tenint una sensació de partit de tenis, vaig mirant a una banda i l'altra, perquè realment veig que aquí està fluint la informació. Parleu d'això, no? De la carbofòbia, dels carbohidrats. On trobem aquests carbohidrats que realment la Cèlia necessita perquè s'està preparant per una marató, però la gent en general també necessitem? Molts llocs, però bàsicament el que serien tota la pasta, els cereals, tota aquesta part és on aconseguim les fruites també, a les llegums, bàsicament estan aquí. Cada gent necessita una quantitat d'hidrats de carboni per mantenir aquests entrenos, perquè si no entrenes doncs no hi ha cursa, o sigui que l'important és fer una bona cursa, hi ha bons entrenaments perquè això et portarà a fer una bona cursa, i llavors ja la ingesta durant la cursa. I el que necessitem és previ, fer bons entrenaments, arribar a les millors condicions, fer una càrrega prèvia, que seria carregar-nos de glucosa més aigua, encara que pugis de pes, és pes que el cremaràs quan corris, i tot i haver fet una càrrega prèvia abans de la cursa, sabem segur que els 42 quilòmetres amb un ritme que vol fer no podrà fer-ho. Per tant, n'haurem de posar alguna de fora, a través de gels o a través de beguda. Per tant, això no passarà, no és greix, no és res. Simplement és el que necessites, que ho gastarem. És com omplim el cotxe de gasolina i el buidem. I la gastes en aquell moment. Allò no és que estem carregant de maletes, sinó que simplement és la gasolina que es buidarà. I ha de fer això, aquesta part. És molt important que hi hagi tota aquesta part coberta, perquè què passa si estem entrenant i no fiquem prous hidrats de carboni, no posem prous nutrients, no posem prous greixos? Què passarà? Que al principi tiraràs, però llavors que hi ha una cosa que es diu el REDS, et sona el REDS? No. Vale, el REDS ara està bastant de moda, que semblaria també el REDS de la bandera vermella. Doncs no és això, sinó que és el dèficit relatiu d'energia vinculat a l'entrenament. O sigui que seria, estic durant molt temps gastant molt i consumint poc. Això ens porta que més o menys anem aguantant fins que hi ha dies que comencen a aparèixer problemes d'amenorrees, pèrdua de menstruació, problemes de molts tipus. I això caiem al forat, i ens costa molt de sortir d'aquí. És molt habitual amb dones, però també passa amb homes.
Llavors, això ho hem d'evitar 100%, perquè no tenim bon rendiment, no ens trobem bé, i lesions i problemes. Tu has après per evitar doncs, això, no? Arribar en aquest punt, aquests rets, a menjar durant els entrenaments que estàs fent ara, que potser no arribes a fer aquests 42 quilòmetres, però sí que fas tirades llargues. Com ens ho hem d'imaginar? A veure, és que jo, clar, els gels els trobo massa dolços i llavors penso, doncs m'hi menjo un plàtan, però el plàtan no em donarà el que em dona un gel, no? Clar, o sigui, el plàtan més o menys seran 20 grams d'hidratat de carboni, més o menys. I depèn del plàtan, perquè si agafem un plàtan verd tindrà més fibra i se'ns posarà pitjor. O sigui, O sigui, com més madur, millor? En aquest cas, sí. Clar, per fer la marató, com més madur, millor. Seria aquest el lema. Exacte, seria la frase. O sigui, la diferència d'un plàtan verd a un plàtan més madur és que els sucres la fibra d'aquest plàtan verd es converteix en sucres. Per tant, quan és més madur, té més sucres i menys fibra, es digereix millor. I quan és verd, doncs, té més fibra i menys sucres. De cara a la marató, plàtans verds, fora. O sigui que seria un plàtan madur. Però costa més de passar un plàtan moltes vegades que passar un gel. Sí. Llavors aquí és escollir bé els gels, perquè el gel no deixa de ser aigua i glucosa. El que passa que moltes vegades hi posen edulcorants, hi posen moltes coses que a la gent no se li posa bé, o els sabors són estranys. És buscar algun tipus de gel que se'ns posi bé, que n'hi ha al mercat cada vegada n'hi ha més naturals, podríem dir, i utilitzar aquests, però has d'entrenar el sistema digestiu, perquè si no és impossible. I com s'entrena això? Anar menjant a poc a poc? S'entrena com entrenar al gimnàs, no? Que el primer dia vas, vols fer alguna cosa, acabes amb agulletes i fet pols, no pots, no? És impossible que pugui córrer a la cinta i prendre'm un gel, doncs, però amb el temps acabes entrenant. I s'ha d'entrenar, o sigui, hem de forçar una mica la màquina. I llavors aquí comencem moltes vegades a ficar coses que són més difícils de digerir. Per exemple, doncs potser una barreta d'aquestes de muesli no les posaríem mai en una competició, però en canvi en un entreno pot estar bé. Però el que fas és com castigar una mica el cos, no? Posar-li més difícil. Llavors el dia que posem un gel serà més fàcil i fem una mica aquesta adaptació. Però com a norma és, com més bo és un corredor o una corredora i més ràpid va, més coses líquides posem. Perquè tot ha de passar molt fàcil. L'aigua també és l'altra cosa bàsica amb la marató. Aigua en prens sovint quan entrenes? Sí, de fet en l'aigua, ara ho parlàvem abans de començar, que tinc un problema en la hidratació, que és que perdo molta aigua i me van fer una prova d'esforç, vam veure la tassa de sudoració que era molt alta i després que no m'estabilitzo. Sento que com quan surto de festa i prenc alcohol i després te costa rehidratar-te. Que tens la llengua seca, que quan t'aixeques de ressaca dius això? I que veus aigua i la pixes. O prens una cervesa i estàs begut 200 i fas pipí de mig litro. Sí, doncs sento això. Sí, perquè una cosa és el que va bé i l'altra cosa és el que el nostre cos retén. Aquí ha dit dues coses molt interessants. Una que és la taxa de sudoració. Saps què és? Si sues molt, no? Suposo? A veure? Sí, la taxa de sudoració, sí, perquè normalment la gent és una cosa que sona xino. La taxa de sudoració és saber què sues per hora, amb una temperatura X i a una intensitat X. Llavors, segurament ens posem els tres a la mateixa intensitat, a la mateixa freqüència cardíaca, al mateix ritme, a la mateixa temperatura, i jo potser suo 0,5 a l'hora, litres, tu potser 1 litre i ella potser 1 litre i mig. Què vol dir? Que segurament a un marató ella ho passarà pitjor que jo, perquè ella estarà suant 1 litre i mig per hora i jo suo menys. Aquí hi ha dues coses, gent que sua molt, gent que sua menys, i llavors gent que perd molta sal amb la suor. Hi ha gent que el mateix litro de sal perd molta més sal que un altre. Per això hi ha gent que li queda blanca, la roba que et queda blanca o això, és un signe que es pot mesurar, podem a través de parxes podem mesurar quantes sals perds. Si es dona la casualitat que ets el que sua molt i a més perds molta sal, doncs hem de posar aquí una bandera vermella, no? I està més al cas, perquè probablement pots tenir deshidratació durant la cursa i això farà potser que no acabis, més problemes digestius, més coses. I per això la taxa de sudoració estava superbé, devien fer la taxa a la cinta amb el ritme que faràs teòric de cursa, això està superbé, i aquí podem fer una estimació de quan ha de beure durant la cursa. Que és una mica l'estimació aquesta, perquè no hem de veure tot el que suem, hem d'acabar deshidratats, però dintre d'un rang. El problema de deshidratació no és tant deshidratar-te, o sigui, perdre aigua, sinó que perdre les sals. Exacte. Aquí està el problema greu. Tu saps si en perds també de sals? Sí, perquè ho perds tot, La roba queda blanca. perquè això de que surt la sal per aquí, saps? I llavors el que faig és prendre una pastilla de sal abans i el problema meu és que jo no sé tragar pastilles si no estic quieta
centrada, o sigui, jo no puc parar a mitja marató i fer, espereu, és que em vull fer una pastilla, saps? Llavors, sé que existeixen uns xupitos d'aigua de mar, i igual podria això... ser una opció. Sí. L'aigua de mar al final som aigua de mar tal qual, que o es podria barrejar dintre de l'ampolla, o no sé com... Clar, aquí s'hauria de pensar una mica com es fa l'estratègia en cursa, no? De dir, sabem que sues X per hora, sabem que no volem que... O sigui, no has de posar tot el que sues, però sí que volem acabar en un punt de deshidratació i més o menys estimar quanta sal hem de posar. I la podem posar en pastilles, la podem posar en beguda que estigui més concentrada en sal de taula, sal convencional, i tenir-ho controlat. Vale. Però aquí sí que hauràs de ser una mica exigent amb aquesta, o sigui, tenir això ben controlat, perquè això són coses que no són a l'atzar, no? M'anirà bé malament, no. Si no hi ha la sal i no hi ha això, segur que tens algun problema de rampes. El suar d'entrada és bo, o sigui, suar vol dir que que el cos es regula, no? Ell mateix. O sigui, el que fem és eliminar la calor a través de la suor. Per això els nens petits o la gent gran tenen problemes de cops de calor, perquè suen molt poc. Un nen petit no sua i la gent gran sua molt poc, vale, per això tenim més risc. O sigui, suar és positiu. El problema és quan volem fer coses tan llargues, no? De 4 hores, de 5 hores, de 10 hores. Hem de ser més curosos en anar posant líquid. Tenies més dubtes, O sigui, i excedir-me en les sals minerals és dolent o simplement ho pixaré? No, també hi ha un rang de límit, però seria d'anar a buscar més o menys quin seria el teu límit màxim i després aquí donar-ho i veure què passa. I segurament rampes n'has tingut algun dia? No. Vale. Bueno, doncs seria trobar el punt i gestionar-ho. Normalment utilitzem, clar que ara donar dades aquí és una mica de risc perquè no tothom és el mateix, però probablement entre mig gram a 1 gram per hora seria més o menys, en aquest cas, anar a buscar aquest rang alt, entenent que tu estàs a la part alta, però ara ho estem dient una mica a voleo. Vale, perfecte, ja ho mirarem. Una de les coses que mira, a vegades amb la nutrició, que és una ciència relativament nova, vam començar a fer recomanacions per tothom. O sigui, la marató, segueix la marató de Boston, no recordo l'any, que el que es va començar a dir és que la gent s'havia d'hidratar. O sigui, us heu d'hidratar, que és superimportant, que la gent que feia corria i bevia. Què passa quan bec aigua? Que tinc pipí. Clar, elimines més aigua. Vale. I què passa quan elimines aigua? Que elimines aigua amb sal. O sigui, el pipí té més sal que l'aigua que bevem. Per tant, la gent corria i anava perdent aigua. I com més aigua ficava, més sal perdia. Què passava això? És la hiponatrèmia, que pots morir. Perquè és una falta de sal al cos. I això el cor no ho porta bé, porta fatal. Llavors, les recomanacions de beu molt, portaven a que la gent, algun havia mort inclús. Si no hagués begut aigua, què hagués passat? S'hagués deshidratat, però no li hagués faltat sal. S'hagués desmaiat, hagués tingut una rampa, però va portar a morts a la marató per fer cas de recomanacions que no vam analitzar bé la recomanació. Per tant, s'ha de beure, però s'ha de beure amb la intensitat que cadascú li toca. Per tant, això és un exemple de... Difícil, però i beure aigua isotònica? Sí, les aigües isotòniques o begudes esportives, que diem, són begudes que porten alguna de sucres i, a més, alguna de sals minerals. I això millor que l'aigua, no? Sí, clar, evidentment. Amb aquestes proves, segur. Llavors hauríem de mirar si aquesta beguda té prou sals o no. I si no en té prou, en posem més. N'estàs prenent apunts pràcticament, No, però són idees, perquè al final si tens el concepte és més senzill. Però aquí en el seu cas, o qualsevol, seria estimar bé la taxa de sudoració, que és relativament senzill de fer-ho, i després fer ajustar-ho el que necessites per hora. Però aquí sí que has de ser bastant estricte per anar tenir-ho controlat. Estem parlant amb la Cèlia Espanya, que és la convidada d'avui de la Clau, amb Antoni Solà, que li està donant aquesta sèrie de consells perquè s'està preparant per fer la marató de Nova York, que ja sabem que li ha anat molt bé. Sí, encara no l'he fet, però m'ha anat molt bé. Li ha anat de conya. Però superbé, sí. I hi ha una altra cosa, més enllà també de com et prepararàs i com ho faràs el mateix dia de la marató, que també són els suplements, que crec que això és un altre meló per obrir. Tu prens suplements habitualment? Sí. Quins suplements? Ara mateix estic prenent omega 3, ashwagandha crec que es diu, per estar tranquil·leta. Inositol és el que més important és al meu dia a dia, o sigui, sense això no és que no pugui viure, però és com per a mi el suplement més important. I proteïna, creatina i glutamina. No és molt? És que, clar, a mi m'ha semblat dir, prenc tots els suplements que hi ha al mercat. No, i encara podria prendre més. No, els suplements del mercat n'hi ha molts. O sigui, les marques tenen molta imaginació a l'hora de fer coses. O sigui, el tema dels suplements també és un tema complex. O sigui, de suplements que realment tinguin una evidència, que realment sabem segur que funcionen i en segons quines condicions, n'hi ha poquets, que realment ens aportin un plus. En aquest cas, la proteïna és interessant per arribar a les dosis que ella necessita, perquè potser amb aliments és més complexa.
No sé si fas alimentació vegana o no. No. Vale. Però tot i així a vegades és més complex arribar a les dosis, per tant és més fàcil posar-ho en proteïna en pols. Tu prens, per exemple, amb proteïna, amb batut, amb pols. Sí, jo intento a quasi totes les menjades menjar proteïna, però tot i així proteïna en pols per allà assegurar-me 100% d'arribar a les dosis. Sí, perquè costa una mica. Si no m'aliments has de posar més quantitat de carn, de pes, és més complexa. I al gastar tant és com que he d'ingerir molt i al final me canso de menjar. Sí, és més fàcil. Per tant, la proteïna en pols és un aliment, o sigui, està a categoria d'aliments, per tant, és un aliment. O sigui, hauríem d'entendre més que és com part de l'alimentació. Llavors, sí, perquè l'altre dia vaig penjar un vídeo i em van dir un munt de missatges rotllo menja de veritat, no proteïna en pols, no sé què, i dic, és que tu saps lo fàcil que és? Que saps? Ja, però mira, si ho vas fem això. Llavors hi ha una cosa que és proteïna gastrònomica, que és proteïnes, fem proteïna en pols. Llavors, tu que ets nutricionista... Està a categoria d'aliment. Veus? La proteïna en pols és un aliment, o sigui, no és un suplement ni és una cosa estranya. Està a categoria d'aliments, com pot ser la farina, un fuet, un iogurt. O sigui, ja tens resposta, doncs. Sí, o sigui, perquè tenim aquest concepte de cosa molt estranya i no deixa de ser un concentrat de la llet o d'altres coses. O sigui, és un aliment. A mi em va superbé. Llavors tenim la creatina. Sí, la creatina. La creatina també, o sigui, és de les coses amb més evidència i potser que té més sentit a l'hora de recuperar. Què és la creatina? També, bona pregunta. La creatina no és la del cabell, que a vegades parles amb algú i es pensa que és la... La creatina. Sí, la creatina, que ja... Llavors, la creatina és una substància que s'acumula dins del teixit muscular de qualsevol mamífer i ens ajuda a tot el metabolisme energètic, o sigui, és bàsic per fer qualsevol cosa. A nivell muscular o a nivell del cervell. El cervell també té reserves de creatina. El nostre cos fabrica creatina, quantitats petitones, però a més, si mengem carn o peix, ens mengem la creatina del múscul dels animals. Els animals tenen creatina, si no, no podrien viure. I aconseguim més creatina. Però encara ens queda una part que podem omplir dins del nostre cos, que si l'omplim tenim com un extra vol, saps allò? Més energia, o més capacitat de fer treball o de recuperació. I és la suplementació. El que fem és posar més concentració de creatina al cos i ens omplim els dipòsits. I amb això tens més recuperació, a nivell cognitiu ets millor, hi ha moltes virtuts que ho tenim demostrat a nivell d'esport i a nivell també de salut. Per tant, la creatina, fantàstic. I és un aliment també. Està a categoria d'aliments també. Perfecte. O sigui... Creatina i proteïnes són aliments i són suplements que està demostrat científicament que funcionen. I a més els suplements tenen una cosa molt important, que funcionen i que no tenen risc. O sigui, no solament una cosa que funcioni, sinó que no hi hagi risc. Aquesta és el principal d'un suplement, o sigui, perquè si no, no té cap sentit. Si no, no serien legals. Hi ha suplements que funcionen molt o coses potser més fora, però que tenen molt risc. Aquests zero risc, o sigui, no té cap problema. Ha parlat de l'omega-3, no, també? I dins d'aquesta categoria la glutamina, que també és... Sí, la glutamina seria potser el que et diria doncs no val la pena que te'l gastis, la glutamina. No? Doncs m'han dit que està molt bé. Té un per què. Perquè si prens proteïna en pols, la proteïna en pols és molt rica en glutamina. Vale. Normalment la recomanació de glutamina són uns 5 grams al dia. I per anar abans d'anar a dormir, no? Ho fas? Ho faig quan puc. Un punt important és la glutamina és un aminoàcid que el nostre enteròcit, que és el sistema digestiu, quan li arriba glutamina se'l queda. O sigui, no arriba al múscul, se'l queda el sistema digestiu. Amb la qual funciona molt bé pel sistema immunològic, perquè fa que el teu sistema digestiu sigui més fort, perquè utilitza aquesta glutamina. Això es va perfecte per tot, per les digestions, per la recuperació, per moltes coses. Però tota la que prens es queda al sistema digestiu. Hi ha millores a nivell del sistema immunològic, però la whey protein és altíssima amb glutamina. Per tant, si és una bona whey protein, té aquests 5 grams, per tant, si fas el batut abans d'anar a dormir, doncs ja et serveix... És un 2x1. Sí, perquè ja hi és. Per tant, és una manera de dir, doncs, potser no cal que compri i que m'estigui prenent 2 suplements, que a vegades costa més, sembla que estigués allà fent coses estranyes. Facetes. Sí, potser no cal. I deia també que amb ella li havia canviat la vida l'inositol. Això sí, t'ho dic de veritat. Bona, però... Te dic, si vols, tots els canvis que he tingut al cos, vale? Jo la pell la tenia plena d'acné, se m'ha anat tot. El cabell també, o sigui, aquí ja començava a caure molt per aquí, doncs se m'ha tornat a ficar bé. Quina dosis prens? 4 grams diaris, potser. I bueno, l'estat d'ànim també em va canviar. És que, no sé, moltes coses. L'inositol, si no vas per
o sigui, no estic en contra del contrari, tot em sembla positiu, però treballem normalment amb suplements que tenen evidència, que al final hi ha molts estudis que avalen que funciona. Hi ha coses que potser no estan demostrades i funcionen, que encara ens falten estudis per saber que funcionen. L'inositol està en categoria B, o sigui, hi ha A, B, C i D. L'A seria que funcionen molt bé en moltes situacions, per tant són productes a recomanar. La B són suplements, no és que funcionin menys, sinó que són emergents, o sigui que la gent està fent un ús i que encara falta estudis per saber, però que no diem que no ho prenguis, o sigui, no són negatius. Llavors hi ha el B i el C, el C i el D, que diríem no ho prenguis, que no val la pena. L'inositol està en aquesta categoria B, que és un suplement que pren molta gent, que encara s'ha d'acabar d'estudiar, però falta més estudis per poder dir, sí, això funciona. S'utilitza molt amb el síndrome d'ovari poliquístic. És que clar, jo tinc això. Vale. I en temes de, per exemple, gent amb depressions severes, també se li dona amb dosis molt altes, Qui s'utilitza s'ha vist bon efecte. Per tant, potser l'estat anímic pot ser que et vegi millor en aquest estat. A nivell de rendiment no està massa clar. Els aliments també hi ha aliments rics en inositol, de fet, diferents cereals integrals, diferents... Què més de l'inositol? Clar, a nivell esportiu no hi ha massa evidència. No. El que sí que és difícil és com pots saber que et funciona, perquè prens moltes coses. Com saps que és l'inositol? Perquè va ser a partir de prendre-me'l. O sigui, de veritat, jo prenia tot el mateix i quan vaig començar en allò, o sigui, és que va ser molt en l'acné, va ser molt clar. Vale. Saps? Clar, però és molt difícil, un dels problemes que tenim amb els suplements, que és molt difícil, no perquè no m'ho cregui, o sigui, però és difícil de demostrar, prenc això i em passa això. Clar, perquè no és tan clar. O sigui, prens un cafè i sí, notes el xute, no? O prenc sucre quan estic baix, no tots, però la resta és una mica difícil i potser ha sigut més entrenos seguits, no sé, o potser, no sé, o a vegades canvies més, quan prens coses, canvies més coses de la vida. Potser deixes de consumir certs aliments i en fas uns altres més saludables i potser tot, la suma és el que et porta a la millora. No, si et va bé, segueix. O sigui, jo estic molt convençuda de que és això, a nivell però negatiu igual no té problemes. A nivell negatiu no hi ha problemes, es toleren dosis molt altes, per tant deus consumir dosis més baixetes, per tant no hi ha problema. I hi ha un altre efecte, que és l'efecte placebo, que l'efecte placebo funciona més que molts suplements. Per tant... Vols dir que està també suggestionada, que a mi aquest suplement m'anirà superbé i escolta, segura. I llavors hi ha l'efecte nocebo, que és pensar que em prendré això i se'm posarà malament. Que també passa. També em suggestiona, o se'm posarà malament la panxa, em trobaré malament i realment et trobes malament. Sí. I jo volia saber, la vitamina D, quina categoria, què en penses? La vitamina D, és que la vitamina D entraria... O sigui, la vitamina D està en un punt que més que un suplement podríem considerar un fàrmac inclús. Perquè si entenem que la vitamina D hi ha dèficits clínics, perquè ens toca poc el sol, els problemes que tenim és que el sol ens toca molt poc, i podem sintetitzar molt poqueta. A més, els aliments són baixos en vitamina D. Tenim nivells baixos de vitamina D a la majoria de la població. El bo seria que ens toqués el sol, costa, i si no suplementar-nos, però clar, l'entenem una mica que si hi ha dèficits l'hem de posar. Per tant, jo l'entenc més com un dèficit de ferro, no? Que entraria més en aquesta part que un suplement. Però realment sí que cal mesurar vitamina D en sang, com estem, i en cas que estiguem baixets suplementar, segur. Perquè hi ha molts dèficits, i la vitamina D ens afecta a moltes coses, l'estat anímic, a nivell de força, de recuperació... Se'ns ha acabat el temps. Jo volia parlar d'arròs, volia parlar de tot, també, perquè, home, vens d'Amposta i jo pensava que parlaria... No, vinc de Barcelona. Bueno, no, clar, tu vens de Barcelona perquè ara vius a Barcelona, però ets d'Amposta i, a més fas la defensa... Volies parlar de l'arròs. Clar, de l'arròs i de paelles i de tot això, però escolta'm... Un minut o dos. Podem fer 2 podcasts. Exacte, parlarem en el següent. Sí, la part de gastronomia és important. El següent podcast. Cèlia, moltíssima sort. Amb el repte, tant el físic, que és la marató, com amb el programa, que anirem seguint els avenços, i esperem tornar-te a veure per aquí, per la clau. Pues moltes gràcies. Sé que t'han quedat dubtes, encara. Sí, clar, ja vindré altra vegada. I felicitats pel resultat. Abans d'hora, Exacte. Som els primers en felicitar-te per la marató. Sí, m'encanta. L'enhorabona. M'encanta el concepte. Moltes gràcies. Fins la propera, i d'aquí uns dies, una propera clau. La clau, femení. Allò que cal conèixer per entendre una cosa, per saber-ne la solució. A cada capítol, un convidat. De cada convidat, un problema. I per cada problema, la clau de Toni Solà.
el podcast per donar vida als anys. Estàs a punt per la propera clau? T'hi esperem! I recorda que també pots descobrir el secret per viure amb més qualitat a tonisolà.com i al perfil @tonisolàpérez d'Instagram. La clau de Toni Solà és una producció de Divic.